L'esperit d'una parada de mercat a un establiment on hi ha de tot, a prop de casa i amb molt bona relació qualitat-preu. Així és Condis, una fórmula que porta 50 anys creixent sobre els pilars de la proximitat, la comoditat, el preu, la qualitat i el servei. I què cal perquè hi hagi de tot? Doncs ser molt eficient en els processos de tota la cadena de subministrament. Cada dia, Condis abasteix les seves botigues, més de 400, entre establiments propis i franquiciats. Més de 350 d'aquestes botigues es concentren a Catalunya i cada dia reben els productes amb les millors condicions per garantir la qualitat i el servei. Per aconseguir-ho, Condis disposa de plataformes logístiques a Mercabarna i Mercamadrid i compta amb dues seus centrals a Montcada i Getafe. Les seccions de frescos i la marca pròpia, els productes Condis, marquen la diferència. Mira quines verdures més fresques! Sí que ets fresc. Condis ofereix una selecció qualitativa i equilibrada de productes de grans fabricants, marques exclusives i la marca pròpia, Condis. Així fa possible una compra intel·ligent, no només pràctica, sinó també plaentera. La història de Condis és una història de creixement, amb l'obertura de botigues pròpies i franquiciades i gràcies als seus clients, que escullen Condis com la seva botiga de confiança. Hola, Manuel, ¿qué te pongo hoy? Mira, hoy me vas a poner un chuletón de los grandes. ¿Este? Sí, eso está bien. La voluntat d'atendre el client cada dia millor ve de lluny. Tot comença l'any 1961, amb una parada al Mercat de la Mercè, a la plaça Virrei Amat de Barcelona. Des de llavors, els fundadors de Condis, els germans Ramon, Xavier i Antoni Condal, han impulsat el seu model empresarial amb esforç, austeritat, transparència, assumpció de riscos i respecte als col·laboradors i al treball. Condis ha recorregut un llarg camí fins a convertir-se en el primer grup de distribució independent minorista de Catalunya, per nombre d'establiments i volum de facturació, i amb una presència destacada a Madrid. Una empresa familiar amb la gestió professionalitzada, més de 400 establiments i una facturació anual que supera els 800 milions d'euros. 50 anys donen per a molt. El 1992 es va adoptar el nom Condis, provinent de Condal Distribució, i el 1994 es va inaugurar l'actual seu central a Montcada. Un any després, Condis va doblar el nombre de supermercats en adquirir la cadena Distop, i el 1998 va crear la seva marca pròpia, els productes Condis. L'any 2000, Condis va arribar a Madrid, i el 2006 va superar els 400 supermercats. A l'àmbit de la innovació, l'any 2000 es va llançar el primer supermercat a la xarxa, Condis Line, i el 2008, Condis va ser la primera cadena a Espanya en substituir les bosses de polietilè per un material 100% degradable i va aplicar sistemes ecoeficients per a la conservació dels productes frescos als seus supermercats. Condis és avui un gran grup que dona feina a més de 5.000 persones i està compromès amb el progrés de la societat. Entre les seves iniciatives solidàries destaquen el Premi Cercle Solidari per a les millors propostes educatives o la campanya Una poma per a la vida per recaptar fons per a la Fundació Esclerosi Múltiple. I el futur? Condis l'afronta amb la mateixa voluntat d'innovació i servei als seus clients. La darrera línia encetada és el concepte Condis Life, l'ADN de la botiga Condis del futur. Una botiga a punt per connectar amb el client i oferir-li l'experiència de compra que desitja. Junts, fem Condis!